Novament, a la pàgina d'arribada d'Instamaps, www.instamaps.cat, començarem a treballar un mapa. Aquí, per exemple, tenim el botó Fes el teu mapa. Anem a clicar, en verd. Cliquem i Instamaps ens entra a l'editor del mapa. L'editor és on nosaltres podem fer cartografia, on podem elaborar el mapa que volem treballar. Podem iniciar sessió o crear un compte des d'aquí, però també podem dir més tard i treballar en mode de demostració de l'eina. En aquesta demostració podem dibuixar punts, línies, àrees, treballar amb diferents arxius, etc. Però, en tot cas, si volguéssim arribar a publicar el mapa, llavors hauríem de tenir un usuari i usuària, hauríem d'iniciar sessió. Anem a fer-ho. Iniciem sessió amb el botó blau superior, a mà dreta, iniciem sessió. Aquí és on podem iniciar sessió amb les nostres credencials. Crear un compte, demanem molt poca informació, o recordar la contrasenya si és que l'hem perdut. En aquest cas, us enviaríem un correu electrònic recordant la possibilitat de canviar la contrasenya i actualitzar-la. Molt bé. En aquest cas, anem a iniciar sessió amb aquestes credencials. I ara sí. Estaríem a l'editor on podem treballar i podem publicar el mapa que finalment elaborarem. En tot cas, prèviament anirem aquí, a aquesta icona del personatge, i la cliquem. Aquí és on hi ha la possibilitat d'accedir als meus mapes, al meu perfil, i tancar la sessió d'usuari. En aquest cas, el que farem és anar als meus mapes i perfils. Això em porta a la galeria privada, no a la pública, com hem vist en el segon vídeo, sinó a la meva galeria privada, on veig els mapes que jo com a usuari o usuària he treballat. Són aquests que hi ha aquí baix. Tinc la possibilitat de crear un nou mapa amb aquesta icona de més, o de recuperar alguns dels mapes que he anat treballant anteriorment, per exemple, aquest de situació. Si clico la imatge petita del mateix mapa, el que faig és accedir a aquest mapa en mode de visor. És a dir, estic visualitzant el mapa tal i com és, tal i com s'ha publicat, i en aquest cas és un mapa molt senzill. És un mapa de situació de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Som aquí. Recordem que estem en el visor del mapa, però si el que vull és continuar treballant amb aquest mapa que ja tenia començat, hauré de clicar aquí, al llapis blau, i ja entro en el mateix mapa, però a l'editor del mapa. Aquí podré continuar afegint punts, línies, àrees d'informació, i en tornar a publicar en el mateix enllaç tots aquests canvis es faran visibles en el visor. Aquest botó em permet enviar invitacions a diferents col·laboradors, col·laboradores, perquè treballem tots en un mapa. Aquesta col·laboració no és sincrònica. No pot treballar tothom alhora en un mateix mapa, sinó que es bloqueja el mapa i quan un usuari surt, l'altre pot entrar a treballar. Aquest tercer botó em permet recuperar els enllaços relatius al mapa. En aquest cas, l'enllaç escurçat i aquí el codi HTML que permet inserir aquest mapa com una finestra dins d'un web. Aquest quart botó em permet duplicar el mapa, duplicar-lo i posar-li un nom. De manera que si he de fer una sèrie de mapes molt similars, per exemple, que tenen capes comunes i només amb algunes modificacions, puc aprofitar el treball d'un d'ells per no haver de repetir sistemàticament part d'aquest treball. Aquesta icona de l'ull em permet senzillament posar públic o privat a la galeria d'Instamaps aquest mapa. I finalment, a la icona d'esborrar el mapa hi ha un warning que ens alerta que s'esborrarà definitivament dels servidors de l'Institut. Sigueu cautelosos i cauteloses amb això. Molt bé. Per sota del conjunt de mapes que jo puc recuperar, tinc la possibilitat de canviar la contrasenya o fins i tot d'eliminar el compte, si és que així ho considereu.